Tres. ¡Vamos! Perdoneu, estic lesionada. Hola, bon dia. Us estareu preguntant què és Entreparets. Doncs és una revista especialitzada en l'àmbit dels usuaris en institucions desconegudes. Avui us volem presentar un nou número mensual en el qual necessitem la vostra col·laboració. En aquest número hem decidit apuntar un tema bastant desconegut per als nostres lectors: l'organització dels continguts en una biblioteca, de vegades i no m'ho diré intent. El nostre equip de... redacció... està format per la investigadora Mariana Gené, la redactora Anna Puigcerver, per l'encarregada de relacions externes Elisabet Morera i per mi, la directora de redacció, Julia Campo. En aquest article comptem amb l'ajuda d'un col·laborador especialista en biblioteques, l'Albert Galo. Tot seguit, ara li passo el torn a la companya Anna perquè ens expliqui per què hem realitzat aquest article i les nostres biblioteques. Abans de res, en Rai ens va explicar que sense biblioteques que tindríem, no tindríem ni passat ni futur. Hola, nois, perdoneu per la meva intervenció d'abans. Soc una mica especial. Doncs bé, des d'un principi, el nostre equip de redacció no va apostar per aquest tema, ja que no ens semblava interessant. Però el fet de no poder guanyar sorteig pel tema que inicialment volíem va fer que obríssim els ulls davant d'un tema especial i diferent. Tot i ser una feina prèvia a la investigació a la qual procediria, hem hagut de plantejar una hipòtesi per tal de focalitzar tots els nostres esforços cap allò que volem trobar a la biblioteca del mar. I finalment, després del repte que ha suposat, hem decidit aquesta hipòtesi. Entre la biblioteca de la Diputació i el MAE, un centre especialitzat en les recerques. Aquesta hipòtesi ens ha permès conèixer el MAE i les seves diferències amb la xarxa de biblioteques de la Diputació. Aquest article pretén respondre a tres grans objectius que ens va proposar des de l'inici: descobrir el MAE i l'autoritat dels seus tres recursos, sintetitzar la informació referent a les dues biblioteques a partir de les entrevistes i els documents del MAE, i identificar-ne les similituds i les diferències. A més, la cultura de informació disposa el MAE i, paral·lelament, la biblioteca pública de Francis Bosch. No m'hi tenen, sisplau. Per posar-nos a donar una resposta a l'hipòtesi, hem hagut de conèixer bé què és el MAE i els seus recursos que ofereix. I ara l'Albert us en farà 5 cèntims. Bueno, millor 10, perquè és una informació contundent. El MAE és un centre que entrega una nova biblioteca, un arxiu i un museu especialitzat en les arts escèniques catalanes. A més, inclou un gran fons bibliogràfic i documental. És un dels més grans d'Europa. Aquest centre té tres grans objectius. El seu objectiu principal és preservar la memòria de les arts escèniques de Catalunya. Un altre, donar suport a la preservació dels fons bibliogràfics, museístics i d'arxiu. I el tercer, donar resposta a les demandes d'informació sobre les arts escèniques catalanes amb els arxius que conté la biblioteca i el Museu sobre Dansa i Teatre. Actualment el museu no té exposició, és una pena. Ni tan sols hi fan les seves col·leccions per internet i exposicions temporals. Però té recursos en què divideix tota la informació i nosaltres podem cercar. El catàleg Bibliocent és un recull de totes les obres del MAE, que permet als usuaris cercar paraules clars i aconseguir més informació per identificar el document que busquen. L'escena digital és el dipòsit i el museu digital en forma d'imatge. Conté algunes de les col·leccions que es troben al museu. I la biblioteca digital és un recull dels articles de premsa que tenen relació a les arts escèniques catalanes. La biblioteca digital publica dia a dia nous articles, o sigui, és una feinada que té terra. Com hem dit abans, aquest seria un treball previ a una recerca d'informació completa. Maca, florida. Per això hem iniciat una recerca a la web de les dues institucions. En aquest procés el vam anar complementant amb la captura de pantalles per així comprovar i justificar la recerca. El primer pas va ser introduir la paraula biblioteca en el primer recurs. Van sortir molt bons resultats, 3.180, però d'aquests només un ens va interessar. Després vam seguir amb el segon i el tercer recurs, on vam trobar unes imatges que ens van fer una idea general de la distribució de l'espai de la biblioteca. Seguidament vam introduir el concepte de l'Observació de les Arts Escèniques als 7 recursos i va ser difícil que vam trobar uns molts bons arxius. Per acabar la recerca vam introduir els conceptes anteriors al catàleg de la xarxa de la Diputació i que es diu Apalatí. Com a tonta. I l'alfombra? On és? Pregunteu-li a les 5! A la recerca! Ja prou, a treballar.
classificació dels continguts d'una biblioteca és universal. Es basa en el sistema de web. Idea per mi. It's Dewey. Mary Dewey va ser un reconegut bibliotecari americà de segle XIX. Tota la seva vida professional va estar relacionada amb la biblioteca ocupant els càrrecs. I en el transcurs de la seva vida es va adonar que una biblioteca necessitava un millor sistema d'organització i classificació dels llibres per facilitar la busca. I així va començar a la seva segona projecte de vida, anomenat el sistema Dewey. El sistema Dewey es constitueix per 10 nombres bàsics, basat en el sistema decimal, la taula general sistemàtica. Del 0 al 9, cada nombre agrupa un dels quatre coneixements bàsics de la humanitat. El 0, les obres generals, filosofia, moral i ordre. Per tant, al classificar un llibre, el primer nombre es determinarà un d'aquests àmbits i així, d'una manera més directa i clara, podrem anar a buscar els llibres en una biblioteca. Però aquest sistema concreta més, ja que cada un d'aquests camps és molt ampli i pot contenir moltes variacions. Per això es va idear la subdivisió successiva, o així ho hem anomenat. És a dir, que a cada nombre se li pot afegir un segon nombre i un tercer del 0 al 9, que atorga una qualitat més i així successivament. Amb el tipa, no? Vale, d'acord, només em falta l'exemple. Per exemple, amb el primer número, el 7, que parla d'art, ja filtrem els llibres d'aquest tema. Amb el segon nombre, l'1, conformem el 71 i ja parlem d'urbanisme. Amb el 74, còmics, el 72, d'arquitectura. I si a més el 72 hi afegim altres nombres com el 5, parlem de llibres d'arquitectura civil. I si parlem del 725, o sigui, afegim el 6, d'arquitectura religiosa. I així successivament. I cal destacar que únicament a la biblioteca, amb dos més de conjunt del MAE, es classifica per aquest sistema. I un altre tret característic és que la gran varietat de llibres que s'hi tracts és amb el nombre 7. Finalment, ja per acabar, amb el sistema de classificació de la biblioteca, ens hem de centrar en l'altra part de la nomenclatura, que són les lletres. A veure què... Ara, aquí, ens pot centrar l'escenari? T-E-F. Doncs, com deia, a cada nom de la classificació hi ha tres lletres. Aquestes són les tres primeres lletres del primer o únic nom, el nom de l'autor, si aquest no té cognom, o el títol del llibre, si el llibre l'anomena l'autor. S'utilitza per ordenar els llibres dins la biblioteca alfabèticament. Per tenir tota la informació d'una forma més propera, podem fer entrevista a la Laura. Ella ens va respondre les preguntes i ara us ensenyarem les que ens han dit. El càrrec de la Laura consisteix en planificar i organitzar la feina dels seus treballadors. Ells treballen marcant-se objectius, ja que sense objectius no avancen. El museu va estar obert al públic fins l'any 85. Després el van haver de traslladar, ja que l'edifici on estava exposat no permetia fer obres. Llavors el van traslladar aquí, a l'Institut del Teatre. Està exposat ara on actualment és la 31, la MAE. El seu ús està tan baix ho van haver traslladat al magatzem. D'aquesta manera va quedar amagat i fora al públic. Avui dia s'està intentant buscar un altre lloc on poder exposar, ja que és un museu amb molt de potencial. Els usuaris externs també poden entrar al MAE. Però, per fer un carnet de préstec, necessiten justificar el perquè de l'antiga. Ah, una cosa. Després de l'entrevista de Nadal, us puc garantir que sortiria de festa més. Per contestar l'entrevista de Nadal, vam entrevistar el director de la biblioteca del Pasai. Les respostes d'aquest van ser molt curtes i sintètiques. Un bibliotecari pot tenir diversos perfils, més tecnològic o socials, també pot ser tècnic. Tot dependrà de la tasca del centre de treball. Bueno, també he de dir que jo amb el Joan Delgado no sortiria. Va, centra-nos. A partir d'aquestes dues enquestes i de la informació que hem cercat en recursos del MAE, vam poder identificar diverses diferències. La principal és que el museu de les arts escèniques està especialitzat en les arts escèniques. En canvi, una biblioteca pública engloba termes més generals. Una altra diferència que ens va sortir és que en els recursos del MAE vam trobar molta informació relacionada amb el Museu de les Arts Escèniques i poca amb les biblioteques i viceversa. Al llarg de la setmana hem realitzat una enquesta on tenen les 60 persones. Els barris on hem fet l'enquesta han estat Cardedeu, Villa Olímpica, Poble Sec, entre d'altres. El 34 persones de les 60 són usuaris freqüents de la biblioteca. I, com bé va dir el Joan Delgado, el recurs que més s'utilitza és el préstec de llibres. Una cosa que tots estem d'acord és que quan busquen un llibre,
el troben fàcilment. Finalment, volem destacar que la majoria no sabien què era el nom, i els que no sabien no coneixien massa cosa. I al finalitzar aquest article hem arribat a una sèrie de conclusions. Després d'aquesta setmana, realitzant el projecte de recerca, és trobar la diferència entre un museu de les arts escèniques i una biblioteca de la biblioteca. Tot i que hi ha hagut alguns moments de desacord entre els membres del grup, hem creat una molt bona sintonia i ens hem entès molt bé. Però el que hem intentat millorar de cara a un altre treball és la sincronització de feines i el repartiment d'elles. Ens ha agradat moltíssim fer una enquesta amb els ciutadans, ja que d'aquesta manera ens hem fet la idea del poc percentatge que coneixen aquest museu. Ens hauríem de fer conèixer. Això és un dels exemples que plasmem com les arts escèniques. La cultura sobretot eclipsarà l'espai i el potencial problema. Creiem que ha estat un treball poc gratificat, però l'esforç i la perseverança ens han motivat a treballar per l'objectiu d'obtenir un bon producte. Mirant el costat positiu, hem aconseguit trobar objectius i acabar l'article amb un gran somriure i deia bé. Doncs inversors, això és tot. Esperem que aposteu pel nostre reportatge. El finançament corre pressa, ja que volíem publicar l'article la setmana que ve. A través de la vostra trucada, esperem que veu gaudit. Fins aviat. Moltes gràcies per la vostra atenció. I si voleu més informació, podeu consultar l'article. El temps és escàs.